Res a veure entre els tres partits. Quan juga Figo, mira de fer la centrada. Figo, gol, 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 Giovanni! Ha buscat el segon pal, Figo, amb una esquerra perfecta. Ha saltat Giovanni i ha picat com s'ha de picar. Avall! El segon gol del partit al minut 31 de la primera part. Una jugada característica dels que els agrada moltíssim als tècnics blaugrana. Entrada per una banda, centrada, moviments per deixar un home al punt de penal absolutament sol, i Giovanni, que acaba de marcar un golaç, no tant per la final execució, sinó també per la jugada que ha començat amb la passada a l'espai per Luis Figo. I pel moviment. Sí, Pere, ja hem de tenir en compte que la jugada venia d'altra banda, que el canvi de joc de Stoikov a Figo fa que la defensa de l'Atlètic de Madrid hagi de bascular, no? Després un regat boníssim de Figo i una centrada amb la cama esquerra. Ahí ve amb facilitat, se'n va de Geli, i la centrada amb l'esquerra, que tampoc és la seva cama bona. No, però sempre l'ha fet tota la vida, eh? Sí, sí, perfecte. A més, el segon pal, que ja sempre hem dit que el porter està mort, i efectivament mira com va d'esquena, d'esquena Molina cap enrere, lateralment, i ahí és mortal. L'home que arriba, el que diem abans, no és Ronaldo, és Giovanni. Doncs és la samba dels brasilers. És Guardiola que intenta passar entre Vezquena i Bejbel. No ha pogut. La pilota és per Giovanni, que pica per damunt. A punt! Ha estat de sorprendre Molina. Que bé que ha picat Giovanni, que bé que ha recuperat Molina. Una cosa està clara, que enguany el Nou Camp es veurà espectacle cada diumenge. Es guanyarà o no es guanyarà, no ho sé, però que espectacle se'n veurà, perquè hi ha jugadors amb moltíssima qualitat. A la banda dreta, volíem dir. Guardiola per Giovanni. Giovanni dona una bona pilota per Pizzi. Gol, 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 gol. Ha estat entrar i marcar la primera pilota. Que ha tocat Joan Antonio Pizzi. Ha estat per fer el 3-2. Joan Antonio Pizzi. Amb un servei impecable de Giovanni. Doncs millor no podia entrar en el partit. Passa Giovanni, primera vegada que toca la pilota, el Pichichi de la Lliga Espanyola, el Pichichi també d'Europa, i gol de Pizzi pel 3-2 a l'Estadi Olímpic. No li ha fet falta ni tocar-la dues vegades. Ha estat en tres, Suca. Ha estat Pizzi després de la gran assistència. Guardiola tocant per Giovanni, enmig del camp, ara l'Atlètic tocant. Belluga Ronaldo, Giovanni, encara Giovanni, encara Giovanni, Giovanni per Ronaldo. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol de Ronaldo, però quina jugada. Quina senyora jugada, Giovanni. Ja ha estat generós. Ja ha entregat el seu company al gol fet. Quina jugada, quin tros de jugada que ha fet Giovanni. Aquí el tenen, marxant d'un, de dos, de tres, del que vingui, i després de tot això entregant el company perquè faci el gol. I ara el cinquè del Barça. I ara sí que ha aplicat bé la llei de l'avantatge el senyor Fernández Marín. Sí. Giovanni és un jugador molt, molt, molt potent amb la pilota controlada, que sembla de moviment lent perquè és altíssim, però la veritat és que Giovanni ha demostrat en aquesta acció tenir una tècnica individual increïble, cedint al final ple de generositat la pilota al seu compatriota Ronaldo. Atenció, perquè hi ha hagut la 11a targeta groga. Aquesta ha estat per José Mourinho, per sortir absolutament com boig de la seva manqueta. Perquè el gol hauria de ser anul·lat per fora de joc. Ronaldo està més avançat que la pilota i no té entre ells...